Bon dia a tothom. Abans de començar, dic que voldré que la meva intervenció consti en acta i he entregat còpia de la mateixa. Em dic Ricard Ruiz i soc representant de Comissions Obreres, organització que hem rebut la delegació per a aquesta Junta de més d'1,2 milions d'accions pertanyents a treballadors i treballadores de CaixaBank i del seu grup. Deien l'any passat, en referència a les persones de la plantilla, que, tot i ser conscients de la situació d'excepcionalitat que vivia el país, no era sostenible ni admissible que la plantilla fes la seva feina en les condicions de pressió, tensió i prolongació continuada de la jornada. Un any després, podem dir que la situació, pel que fa a la xarxa d'oficines, ha empitjorat considerablement. Són ja molts anys fent l'esforç extraordinari que s'imposa des de la direcció i la plantilla, quasi 2.000 persones menys que l'any passat amb el mateix número d'oficines, presenta símptomes d'esgotament i de no poder més. Problemes de salut de la plantilla, adscripció voluntària de més de 4.100 empleats i empleades a l'ERE, que no només es deuen a les bones condicions econòmiques. Són dades que haurien de fer reflexionar i prendre decisions en la línia del que requerim des de Comissions Obreres. És necessari recuperar el pacte de renovació de plantilles, amb nova contractació, donant sortida al col·lectiu que es va quedar fora de l'ERE, facilitant el retorn del personal afectat per mobilitat geogràfica en un horitzó no llunyà, i amb un increment global de la plantilla que permeti cobrir el dèficit que pateixen actualment moltes territorials. I això redundarà en benefici no només de les persones que formen la plantilla, també en la qualitat de servei que oferim a la clientela. Pensem que així ens posicionem millor per sortir reforçats de la crisi i continuar sent una entitat líder en el sector financer. Així mateix, vull recordar que CaixaBank no és un banc com d'altres. El seu origen és la Caixa, que desapareixerà com a tal a finals de maig. I aquests orígens han de continuar presents en el futur. S'ha de notar en l'activitat financera, contribuint al desenvolupament econòmic en els diferents territoris, recolzant les petites i mitjanes empreses, principals creadores d'ocupació, i evitant l'exclusió financera. I la responsabilitat social també ha de ser present a les empreses que formen part del grup, des del punt de vista laboral, avançant en la millora de les condicions i estenent els beneficis socials. Ara volem manifestar el nostre desacord amb les propostes dels punts 8 i 10. No pensem que sigui el moment d'incrementar la retribució global del Consell, encara que hi hagi més comissions de treball. No és sostenible des del punt de vista reputacional, ni és el missatge adequat a l'opinió pública en aquests moments. Per això votarem en contra la proposta del punt 8. Tampoc veiem justificable l'increment fins al 200% de la retribució variable quan precisament el regulador ha disposat un límit a la mateixa. No respon, a més, a l'esquema de retribucions de la plantilla, inclosa l'alta direcció, on el pes entre fix i variable no està en la línia d'aquesta proposta. Votarem, doncs, en contra del punt número 10. Moltes gràcies.